Enguany és la cinquena vegada que es du a terme aquesta trobada de mitjans comunitaris. L'espai seleccionat ha estat Barcelona. Va sortir una mica la idea, hi havia una certa sensibilitat també per part d'alguna autoritat d'aquí per poder ajudar una mica amb el finançament de la trobada, i d'aquí va sortir la idea de fer-la aquí. D'una banda, hi ha els objectius que serien més interns de la REM, que jo crec que a partir de la feina d'avui s'han d'acabar de concretar demà, que és de veure com se continua l'activitat, bueno, alguns aspectes més formals, d'ampliar la REM a través que aquesta trobada pogués servir també per a que més gent s'atencés a la REM, i continuar el treball intern, especialment en temes de legal, per l'actualitat de la llei espanyola. I després, una mica des d'aquí com a organitzadors, també la organitzadores, els objectius que teníem també era reforçar una mica la possibilitat de treballar en xarxa dintre de Catalunya, també. Són diferents coses. Una cosa seria el que és la xarxa de mitjans comunitats alternatius lliures, com es vulgui dir, s'hauria d'acabar de definir el nom, i l'altra cosa és el procés que s'està tenint per celebrar un fons social per la comunicació. Són, diguem, dos processos que es creuen i que, diguem, també tenen els seus treballs en paral·lel. Tallers, taules rodones, plenaris, xerrades, gran diversitat de propostes per portar a debat totes les qüestions relacionades amb els mitjans de comunicació. La desigualtat de gènere en els mitjans, l'streaming, el finançament, els moviments socials, aquests només són algunes de les qüestions que van generar diversitat d'opinions. Els representants de les diferents televisions debatien qüestions com l'entrada de la TDT o la compatibilitat de la televisió i els canals d'internet. De l'intercanvi d'opinions i experiències s'arribaven a unes conclusions o es proposaven solucions adaptables a ràdio, premsa o televisió. I entre les estones de lleure, la comunicació seguia sent el tema principal de les converses, es feien contactes nous, s'intercanviaven les idees i sorgia algun projecte engrescador.